Hola, com esteu? Alumnes de First de l'Aleta Bots. Aquesta és la tercera sessió que fem des que estem confinats a casa nostra, o jo confinat aquí a l'acadèmia, perquè estic la meitat de temps a casa meva i la meitat de temps aquí preparant vídeos i classes i tal. Tot solet, Veus? Està tot tancat, les barreres i tot estan posades. Aquesta és la tercera classe que fem i, evidentment, ho hem d'aprofitar el màxim possible, no? El màxim possible, perquè n'hi ha alguns de vosaltres que vos examineu en no res. Vos he de contar una anècdota. Tots, dissabte passat, havíem de presentar 12 alumnes en UPET de Cambridge a Palma, i, evidentment, se va anul·lar l'examen. Se va anul·lar. Unins, evidentment, no perden el seu dret d'examen, però hauran d'esperar un altre convocatori i mos avisaran i tal. O sigui que tot està un poc capgirat. Esperem que per aquell de vosaltres que vos heu de presentar prest torni a la normalitat el abans possible. I si no, doncs no passa res, ho farem quan puguem tot d'una, ens anirem preparant. Ok, avui farem una classe combinada. Farem un examen antic de First, anava a dir de PET, de First, i després vos passaré un tutorial. Quan tingueu acabat això, com que estarem en contacte amb WhatsApp, vos passaré un altre tutorial un poc més curt, que també és de l'email que vaig preparar. Quan hagueu acabat, me deixem acabat i tal, però seguirem com l'altre dia, no? Començarem amb el primer exercici. Vull que recordeu bé que en la primera prova, que és aquesta d'aquí, d'ABCD, com podeu veure, és més llarga. Ara només teniu 8 ítems per triar. Antigament era bastant més llarg, perquè separaven el writing i el use of English. Però mos anirà igual de bé, fins i tot millor, perquè tindrem més material per veure. Espero que el vegeu bé, m'intentaré enfocar bé perquè se vegi. Supos que el veus, no? I quan vulgueu, aturau el vídeo i el feis i en res, en uns minuts, tornem i el corregim. Fixeu-vos bé en les collocations, les preposicions, etc. i tot el significat de la frase. Ok, corregim. Vinga, anem a veure. Diu Thomas Edison, ok? Ho veus bé? És que estic cansat d'aguantar el telèfon així. M'he de comprar una càmera. On the night of 21st October 1938, millions of Americans, evidentment això serà took part in, és l'exemple, però és que ja l'heu de veure, no? Took part in a coast-to-coast ceremony to commemorate the passing of a great man. Passing aquí vol dir la mort, When you pass away és que te mors. Lights in homes and offices from New York to California. I aquí què heu posat? Supos que anava mirant, came off és quan una cosa surt bé. Went out, sí, m'he saltat una, perdoneu. Turned out, no. Turn out és resultar. No queda bé. Came off, tampoc. Came off s'emplea molt quan una cosa surt bé. All the plans came off, van sortir bé, no? Went out, sí. Lights go out, sí, perquè és que s'apaguen. Supos que serà aquesta, no? I put off, impossible, perquè ja vam dir que era posposar. Posposar. Per tant, la primera que heu de posar és went out. Queda clar? Lights went out in homes and offices from New York to California. The ceremony, the death of arguably the most important inventor. O sigui, la cerimònia, la mort. Això és commemorar o marcar o alguna cosa així, no? Aquí, en anglès, aquesta és molt punyetera, perquè distingir la mort no se distingeix una mort. Note és fer notar. Indicar la mort no indiques la mort. És aquesta d'aquí. Aquesta jo crec que és una de les més difícils de tot el test. És marcar. Vale? I supos que algun de vosaltres vos heu equivocat perquè la veritat és que és un poc punyetera. The most important inventor of... Aquesta sí que és fàcil, Evidentment és all time, de tot el temps, no? De tots el temps, perquè the entire time, no. Full time és quan fas feina full time, i the whole time
tot el temps. Aquí vol dir de tots els tiempos, of all time. És un poc difícil, de totes maneres, perquè full time sí que existeix. The whole time també existeix, en the però, The entire time ja no me sona tant. Però all time és aquesta d'aquí, perquè vol dir de tots el temps, no? De tots els tiempos. Vale. Seguiu. Few inventors have such an impact. Han de cercar una collocation que vagi amb impact. I jo crec que és have an impact, no? Perquè aquí tenim put an impact, no. Had, sí. Had, va perfecte. Had an impact on. Serve an impact, no. I set an impact, tampoc. No va bé. Esteu d'acord, no? M'imagino que sí que esteu d'acord en això. Seguim. Vinga. So, few inventors had such an important impact on everyday life, and many of his inventions played a crucial... aquesta està cantada, no importa ni mirar-la, no? Supos que serà role, perquè és to play a role, effect, to play an effect, to play place, to play a role, aquí la veus. És jugar un paper, no? Supos que l'heu posada bé, m'imagino. An important role, a crucial role in the development of modern technology. One should never how revolutionary some of Edison's inventions were. Evidentment, això serà un verb i hauríem d'anar a veure quines d'aquí, perquè és de significat. Ningú hauria de subestimar, m'agrada. Baixar no m'agrada. O sigui, de créixer tampoc. I mislead d'un malament o mal guiar tampoc. Per tant, està clar que és aquesta d'aquí, no? Underestimate. Queda clar? Perdoneu, sé que avui no sé què faig a la càmera, però bueno. Seguim. In many ways, Edison is the perfect example of an inventor. That is, not just someone who, mira-lo de després, up clever gadgets. Això serà inventar-se, evidentment, o imaginar-se, no? Anem a veure quin vers tenim. Create up, no, perquè create no va amb up. Shape up, tampoc. Dream up sí que podria ser. Era up, no? El que havíem vist. Up clever, aquesta d'aquí. Dream up, dreams up, imaginar-se, no? Dreams up és un altre phrasal verb, vale? No sé si el coneixeu o no, si no, ja el coneixeu ara. He possessed the key characteristics that an inventor needs to... Això, l'èxit, què serà? Un momentet, que m'he perdut. No, aquesta és molt punyetera, perquè posa success. El que passa és que aquí... Aquí posa off. I és make off. Make something of something. I és molt punyetera, perquè estic segur que molt de vosaltres voleu anar a achieve. Perquè existeix achieve success. Però m'ha fet dubtar jo i tot, o sigui, ho he hagut de mirar bé, i és make success of. Però que per aquest punyetero of d'aquí el veus? Aquest d'aquí. Per tant, aquí hauríem de posar make. Bueno, apostaria que en el número 8, un momentet que el trobi, aquí, la majoria de vosaltres vos heu equivocat. Normal, Normal. Jo, així sense llegir-ho bé, també he anat a pensar en achieve success, però és make a success of. Achieve success. No a success. Achieve success. Make a success of. Bueno, seguim. Notably, sheer vol dir mero, el mero hecho, el real, el simple fet, vale? Sheer determination. Edison famously tried thousands of materials while working on a new type of battery, reacting to failure by cheerfully announcing, aquesta serà to his colleagues, perquè ho anunciava, announcing, informing, no, instructing, no donava instruccions, no notificat, simplement ho anunciava to his colleagues. Well, we know 1,000 things that don't work. I aquí què posaríeu? At least, el manco sabem, no? At least. Per tant, haureu de posar aquesta d'aquí. At least, on és? Aquí. Ho veus?
Ok, seguim. Knowing when to take no of experts. When to take no notice. Take no notice of. És una altra expressió, no? No fer cas. Take no notice of expert. Take no notice of him. No li facis cas. Aquesta és la típica expressió anglesa, de no fer cas. No donar importància o no fer cas, vale? Ok. Seguim. Proposal for relating circuitry was received. Aquesta és simplement de vocabulari, No veig que sigui tampoc tan complicada. Was received. Bueno, mateix com vos ha anat per WhatsApp, vale? I seguirem amb l'altra ara. Ok, vos he vist que és un poc punyetero aquesta. Aquesta és d'omplir les paraules. Recordeu que és bastant més gramatical. I, per tant, seguiu les instruccions que us vaig donar l'altre dia. No vol dir que tot ho sigui, però la majoria de coses estaran dins el que us vaig explicar l'altre dia. Simplement les heu de trobar. Llegiu bé la frase sencera. Enteneu el significat. Vinga, teniu 6 o 7 minuts per fer-ho i m'aviseu per WhatsApp, per favor. Corregim. Anem a veure. Vancouver is in Western Canada is named after. To name after és per un nom, Per exemple, I was named after my grandfather. Me van posar un nom del meu predí, jo, Toni, vale? I was named after my grandfather. Okay, of the British Royal Navy. However, Captain Vancouver was not the first European to visit. Evidentment, és un infinitiu, no? No va ser el primer europeu a visitar. The first one to do something, no? Veus l'estructura que és de fàcil. Ok, the coast. Un moment que m'he perdut. Sí, the coast. Veus que poso un already i un been aquí? Està cantat, no? Havia estat explorada abans per l'espanyol, pels espanyols, no? Nor, ni tampoc, did Captain Vancouver spend many days there. I tampoc va passar molt de dies allà. Even though, està també cantadíssima, duim dos regalos per ara. Even though, seguit d'una oració, ja sabeu que l'even though és igual que although, encara que the scenery amazed him and everyone else who, or that. Everyone who wants to come can come. Everyone who, everyone else, somebody else, everyone else who. És relatiu, però vaig dir que sortiria. Seguim. The scenery still amazes visitors to the city. És un de... A vegades aquests que són tan obvis són mal de veure, que vos heu donat compte. Visitants a la ciutat de Vancouver today. First-time visitors who are in search of. Aquesta és una expressió que sí, l'heu de saber. To be in search of, està a la recerca, no? Que cerquen. Breathtaking views are usually directed to a beach about 10 minutes from the city center. Aquí és com 10 minutes from, del centre de la ciutat, no? Far from. No, jo poso no far, però és com si fos. Away from. There, looking out over the sailing boats racing across the blue water, visitors see Vancouver's towering skyline backed by the magnificent blah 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 blah. Seguim. The city is regularly picked vol dir triat aquí, The city is regularly picked by International Travel Association as one of the world's, com una, està seleccionada o escollida com una, as one, que ve d'en fora. Això ve de picked as one of the world's best tourist destinations. They are only confirming what the 2 million residents and 8 million tourists visiting Greater Vancouver every single year. Every year, no? Every single day, every single year. És una col·location, I'm always saying. There is simply no other place. No hi ha cap altre puesto igual, Pues no recordava que us vaig posar que a vegades surt un no l'altre dia a la pissarra. Segur que ara qualcú de vosaltres se pega un cop damunt el cap i diu «Me catxin dir que no ho havia vist». Però s'heu de donar molta alerta amb això. I quite like com aquesta. Quite like. This is not quite like it, Una altra expressió. It's not just a gorgeous, preciós, no? Setting that appeals, que agrada, to people, but also
Aquesta vos sortirà segur, Not just, o not only, o sigui, això d'aquí, not just, moltes vegades és not only, i va amb aquesta d'aquí, but also. Ok? Això és la relació. Not just, o not only, but also. Són moltíssim, Not just, but also. Ho heu de saber tot. Ok? Bueno, n'hi havia qualcuna de punyetera, mala de veure, després quan la veus dius, sí, no era tan difícil, però bueno, mos hem d'acostumar. Ok? Vinga, lots, seguim. Bueno, no importa que vos expliqui molta cosa d'aquest exercici, no? Aquest exercici, ja sabeu que és de word formation, mireu bé si són substantius, adjectius, si duen prefixes, si és un superlatiu, no sé. Llegiu bé el text, l'important és que ho entengueu, m'enfocaré el millor que pugui i crec que així mateix ho podeu veure. Vinga, vos dono 4 minuts, vos basten jo crec per fer això, no? Fins ara. Vinga, lots, corregim. Have you ever got really caught up in the excitement? To be caught up in the excitement és que, pues, això que t'agafi l'emoció, no? An emotion of a good action film and wondered in amazement, no? To be in amazement estàs sorpresa, no? Sorprès. How film stars manage to perform dangerous acts. Aquesta supos que l'heu vista, perquè és un adjectiu, no? Uns actes perillosos. Crec que és un regal, no? Jumping off buildings or driving at great speed. Of course, it is only a momentary feeling, as it is no secret that the real performers, hi ha un or, hem de posar un substantiu, i a més en plural, no? Performers, els actors, performers, que actuen, no? Are almost invariably stuntmen. Aquests són aquests que fan les escenes de perilloses i això, no? Stuntmen o stuntwomen, who can earn a very good living. To earn a living, to make a living, és guanyar-se la vida, no? By standing in, for the start, standing for és un frase que vol dir suplantar, reemplaçar, no? Standing in for the starts when necessary. The work is, posa demanding, és un adjectiu exigent, per tant, de posar un verbi incrediblement exigent. And before qualifying for this job, they have to undergo a rigorous training program and prove their ability. Hem de fer un verb aquí, no? Prove en ve fer, és una prova, un substantiu. Prove és un verb, ok? Bé, passem a l'altre. Naturally, the safety of the stunt performer is. Està clar que això és un sintagma nominal, no? Aquí, the safety of the stunt performer. És un subjecte. Is. La seguretat, hem de fer un substantiu, Of utmost. Utmost vol dir màxima, Of utmost importance. Va bé per si no voleu utilitzar qualque redacció. This is of the utmost importance. És molt formal, Much depends on the performer getting the timing exactly right. So everything is planned down to the... És un superlatiu. Tiny vol dir petitó. Tiny. The tiniest. The tiniest detail. El más mínimo detalle. In a scene which involves a complicated series of actions, there is no time for careless mistakes. Claro, mistakes és un... Mistakes, veus aquí, és un nom, per tant, hem de posar un adjectiu. I no podem posar careful. No hi ha temps per errors de descuidats, no de posar tot la contra. És careless, vale? No careful, careless. No té sentit. A stuntman or a woman often has only one chance, té una oportunitat of getting things right. Unlike film stars. Aquest punyetero like surt molt, i vol dir diferent a. Like, ja sabeu que és com, unlike, diferent a. Si heu posat like, me sap greu, però l'heu cagada. És unlike, Who can, perquè ara ho explica, who can, if necessary, film scene repetidament. Repeatedly. Bueno, ja me direu com vos ha anat. Bueno, chicos, ja ve la darrera part. La darrera part, que com ja sabeu, és un rewriting i val 2 punts. Aneu prestant atenció, fes un esforç, supos que els veus bé. Mos veiem d'aquí
6 minuts, vale. Oh, ja el tenim. Aquí posa ben clarament, don't sit in front of the computer for too long. Idò, això és un estil indirecte que hem fet moltes vegades, no? Our teacher warned us not to sit. Want somebody not to do something, L'hem fet bastantes vegades, m'apareix en aquesta. No en tots vosaltres, perquè aquesta classe la faig un període de grups, però la immensa majoria de vosaltres ha sortit, Ok? Anem a la 36. We got lost coming home from the leisure center. I és una expressió. We couldn't find our way home or the way home. Podeu triar una de les dues, però no heu de posar una de les dues, We couldn't find our way home or the way home from the leisure center. Find my way. I couldn't find my way. O sigui, això és que estaves perdut, que no podies trobar el teu camí, no? És una expressió superanglesa, Vinga, seguim. Una altra que surt molt sempre. Mary didn't find it difficult to pass her driving test. I posa difficulty. Idò, Mary had, heu de posar little o no, una de les dues, little difficulty o no difficulty, passing o in passing. Podeu posar in, Ho he posat entre parèntesis perquè se pot ometre. És to have difficulty in doing something, en aquest cas, to have no difficulty in doing something, ok? Bien, ara aquesta diu, I always trust Carla's advice. Sempre me fido del consell de na Carla, no? I de diu, na Carla és qualcú, el consell de la qual, és un whose, el veus? Carla is somebody whose advice I always trust. Relatius, sé que li agrada posar relatius. Les heu de voler venir, Perquè aquí ja sabeu que hi ha un positiu. Veus que posa un positiu. Carla's advice, whose advice, Cuyo consejo. Vale, una expressió que heu d'aprendre, que surt molt, també, és aquesta. We appear to have been given the wrong address, i aquí posa it looks, or it seems, or it appear, it looks as if, or it looks as though. Sembla com si. Nosaltres més sembla que. Però sí que aquesta és l'expressió en anglès. It looks as if, or it looks as though. I se pot fer també en seems o appears, fins i tot. Totes estan bé, L'heu d'aprendre en aquesta, que segur que surt. Bueno, segur. Té bastantes possibilitats, La 40. I couldn't understand the instructions for my new DVD player. Vale, si no ho entenies és que no tenien sentit. I ja sabeu que l'expressió és make sense, no? The instructions for my new DVD player didn't make sense to me, or didn't make much sense, or didn't make any sense to me, Tot això estaria bé, Ok, make sense of. I modals, estan enamorats d'un modals. It's a pity we didn't do more sport. I didn't do more sport when I was at school. És un wish amb un could. I wish that I could have done. Ara és tan perfecta, És un poc punyetero aquesta. Aquesta és punyetero perquè és tan perfecta. Ojalà hagués pogut fer. No podeu posar could sense have. No podeu dir I could do. Perquè això voldria dir ojalà jo pogués fer més esport quan era a escola. No té sentit. Ojalà hagués pogut fer. Heu de pensar sempre si hi ha el verbo hagués. Haguessis. Si surt el verbo hagués a la traducció, és que heu de posar el have. Segur, però, I a la darrera va sortir un rewriting d'algun de vostres, que era això de la descripció. No sé ben bé, l'he vist un parell de vegades a l'examen, tampoc no li veig tanta importància, però surt. He described the hotel to us in detail. He gave us a detailed description of the hotel. He gave us a detailed description of the hotel. Vale, chicos. S'ha acabat l'examen, ara m'envieu, com ho fem, com que xerram a través de WhatsApp, vull saber com vos ha anat. No controlo molt bé el temps, no sé si falta molta sessió, de totes maneres, ara xerram per WhatsApp i veiem què fem, a veure si vos passo el link aquest de l'email. Fins ara.